Bon dia, companyes i companys de Compromís. Esteu ahí treballant a tope en la campanya electoral, els locals i en les nostres eleccions nacionals, autonòmiques, que anem a tindre segur que un resultat fabulós. Jo m'he tingut que absentar durant aquests 4 dies perquè és el plenari, sí, en el Parlament d'Estrasburg, però ara mateix, en quant acabe, torne cap allà i demà estaré a tope en la finalització de la nostra campanya del diumenge allà, vivint amb vosaltres aquest moment de canvi, perquè ho necessitem, perquè el País Valencià no pot suportar mai més el govern que està patint i perquè Mònica Oltra serà la millor presidenta per als valencians. Però tot i així, vos he de contar un poc què ha passat així en el Parlament Europeu durant aquesta setmana. Hem tractat assumptes molt importants, hem tractat de certes mesures per a intentar evitar l'evasió fiscal i sobretot també la neteja dels diners negres, el blanqueig de diners. Hem estat tractant també qüestions com la importació de minerals de zones que estan en conflicte, de zones que estan en guerra, especialment en Àfrica, com evitar que aquests negocis contribuïsquen a generar encara més violència i més guerra. La veritat és que aquests dos temes són molt importants i s'ha tractat d'una forma, des del nostre punt de vista, una miqueta lleugera. Són declaracions boniques, però que tampoc tenen una concreció clara en quant a mesures d'obligat compliment. I després, també m'agradaria contar-vos que hem estat reunits en Takbar Hadi, una activista saharaui que ha vingut a denunciar la mort del seu fill. El seu fill que va morir a mans d'un grup de colons marroquís en la capital del Sàhara, ocupat en aquests moments de l'Aïun, i que va ser detingut per la policia, no va ser atès en els hospitals on el van portar i finalment va morir. Segons la policia marroquí, està soterrat en un lloc indeterminat i naturalment és una situació dramàtica, una situació miserable, aquesta misèria moral que implica el problema saharaui, la negativa internacional nacional en la qual Europa també és còmplice, aquests saharauis puguen lliurement expressar la seva voluntat de tindre un país i conviure de forma democràtica amb la resta de la humanitat en la seva terra. Nosaltres continuarem treballant en aquesta causa, segur que la causa del poble saharaui és també la nostra. I m'aneu a deixar que vos parli d'una qüestió, de tot això trobareu molta informació en la premsa, en els mitjans de comunicació, però probablement no sentireu parlar d'una qüestió que és fonamental, que és una línia prioritària per a aquesta nova Comissió Europea. Ells li diuen, la comissió del senyor Juncker li diu la better regulation, la millor regulació. I diuen que és una forma de simplificar la burocràcia, d'alleugerir les càrregues administratives i de fer unes lleis que siguin més àgils i més flexibles. En principi, tot això sona molt bé. Sempre que se parla d'Europa ens ve al cap la immensa burocràcia que això implica. Però quan rasquem una miqueta sota la superfície d'aquesta better regulation, el que estem descobrint és que realment el que pretén aquesta comissió és desregular, que este Parlament sigui cada volta més poc operatiu, que no se legisle, que algunes directives que ja estan funcionant, com la de baixa maternal, que podeu veure en un altre vídeo, se retire, que se retire la directiva de la protecció de la qualitat de l'aire, que no se treballi en sectors que puguen ser una miqueta polèmics per als estats, que no se tracte d'unificar la legislació social d'Europa. Per tant, això de la millor regulació s'està convertint en una excusa precisament per a tot el contrari, per a desregular, per a desmuntar algunes de les coses que Europa ja tenia muntades i per a frenar l'estructura de crear una Europa social més avançada. Per tant, hem d'estar molt alerta. Nosaltres anem a vigilar molt quins són els processos d'aquesta línia de treball de la Comissió Europea, i la veritat és que les primeres qüestions que sentim no ens agraden el més mínim. Per tant, estigueu alerta. Sempre que se parla d'això de simplificar, flexibilitzar, eliminar càrregues administratives, moltes voltes estem parlant també de no legislar, de deixar que els estats tornen a tindre el poder i no Europa, i també, sobretot, de desregular. I, per tant, això implica que el mercat seria qui manarà, i sempre en això els treballadors, les classes més humils, són les que perden. Sense llei sempre perd el més feble. Estarem alerta i ho vigilarem perquè és fonamental. I només em queda tornar a animar-vos amb un compromís. Visca el poble valencià, visca el País Valencià, el diumenge anem a canviar el nostre país. Tornarem a somriure amb valentia.